breument perquè penso que has explorat bastant bé la moció, el redactat també és molt clar i tant l'Eric com el Ramon que han intervingut abans han dit moltes coses de les que volia dir. Bé, els discursos contraris a la moció són essencialment diferents. Diré una coseta sobre el batibull, no?, de què parla la moció. Jo crec que aquesta moció és una moció atemporal, en realitat, que vol anar contra la indústria armamentística. El que passa és que s'ha posat un context per posar exemples de què suposen les armes i les conseqüències de la indústria armamentística, i en aquest moment una de les crisis humanitàries més fortes que tenim i que hem tingut és la dels refugiats, i aleshores es fa servir per posar el focus en algunes de les conseqüències. Per tant, més que batibull, crec que és una contextualització que no està de més i amb una cosa molt palpable de la qual la gent és conscient a dia d'avui. Per tant, jo penso que no hi ha batibull. Per tant, els convidaria a repensar el posicionament. Amb el PP, el debat seria bizantí i hauríem d'anar a... És que parlem codis diferents i aleshores és molt difícil que ens entenguem. A mi m'ha fet vergonya la intervenció. A més, a part d'algunes coses que ha dit que són totalment refutables amb menys 10 minuts de conversa de cafè, però m'ha recordat el documental aquell de Bowling for Columbine, quan sortia un membre de l'Associació Nacional del Rifle. Allà van morir, uns nens van anar, podien anar a un supermercat i comprar metralletes tranquil·lament, suposo que això no és problema, no? Si les podien fer servir adequadament i des de la raó, no passava res. El fet és que es van carregar molts companys seus i aleshores va sortir una persona de l'Associació Nacional del Rifle i va dir que el problema no és que aquests nois haguessin pogut comprar metralletes i matar els seus companys, és que els professors no tenien una metralleta allà al calaix i per tant no es podia defensar, no? A mi m'ha recordat vostè aquest tipus d'actitud. I una altra cosa que li vull rebatre, evidentment que es fan guerres per les armes, es fan guerres sense que hi hagi un motiu inicial, senzillament per col·locar accent armamentístic dels països occidentals. D'això tenim una llarga llista a la història, però vaja, és que hi ha hagut tants conflictes on inclús les potències que havien sigut colonials els sobraven armes, les han enviat allà i s'han dedicat a picar la porta de diferents grups per tal de crear conflictes inexistents pel simple fet de fer negoci amb les armes, que clar, això que ha dit és d'una manca de rigor històric alarmant i jo no soc qui li ha d'explicar. Segurament els hi falta llegir força, com hem dit en altres ocasions, per no dir aquestes animalades. En tot cas, treure les armes, segurament, o reduir el comerç d'armes, no acabarà amb els conflictes ara mateix, però sí que és un gran de sorra. Algú pot pensar que fer-ho des de Sant Cugat és una tonteria. Des dels municipis, moltes vegades, es generen dinàmiques transformadores i, per tant, estem molt satisfets i satisfetes des de la CUP, però ens constituïm que aquesta moció tiri endavant, malgrat algunes de les aberracions que s'han dit avui.